És a dir, nosaltres, que sàpiga que part d'ell, jo estic que sigui representat a l'Ajuntament, l'Ajuntament no s'encarrega d'aixer dinar, això és una cosa que de la Comissió de Festes, ja la regidora de Cultura i Festes és la que van dir el dinar que li explica el que es va quedar en aquesta reunió de la Comissió de Festes. Bueno, no m'agrada per la sensibilitat i la demanda d'explicacions avui. En primer lloc, jo aprofito això, encara que després ho tornaré a repetir, però jo aprofito això perquè vostè està parlant de que s'han pres una sèrie de decisions que estan dividint els veïns. Els veïns no se'ls divideix per prendre una sèrie de decisions que pot ser delicades. Es divideix els veïns... Un segon. No, vaig a fer un xicotet d'informació. Jo faig una explicació antes de començar. Els veïns se'ls divideix quan es malinforma els veïns. És a dir, vostè està parlant, ara vostè, bueno, no sé perquè l'escrit no el firma ningú, simplement apareix en una xarxa social dels populars de la FAM on retrau una sèrie de coses que vaig a dir que no totes són veritat. Bé, perfecte. Ja està. Bé, jo només dic que com no venia firmant, no puc dirigir-me a la persona que l'ha escrit perquè no venia firmant. Bé, jo vull recalcar una sèrie de coses que venen a col·lació a la que vostè està preguntant. Ahir diu que qualsevol altre consejal que no siga del PSOE no ha tingut opció ni a pagar el govern. O porta ben amagat fins avui per a que no anàrem. Li va aparèixer, perquè no és així, no és cert. Un moment, per favor, així em pareix que estigui més en la guerra, un moment, a veure. En aquest dinar estava la gent de la Comissió de Festes. El senyor Paco Seguí i la seva dona estaven convidats a no vindre. I ells són consejals, i ell és consejal del Partit Popular. Són de la Comissió de Festes. Estava Vicenta i la seva parella, que ella també formava part de la llista del PP. I és de la Comissió de Festes, és a dir, però que ells no van informar, és a dir, s'està dient que ningú altre consejal que no fora del PSOE no hagués tingut opció ni a pagar el govern, mentira. Però està parlant, qui és Comissió? Molt bé, entonces, la nostra proposta de part de la Comissió, i tot això ve sempre per a reduir despeses en festes... Sí, però s'ha de donar tot seria. Oh, un moment, eh? Sí, s'ha de donar. Ese dia que és el dia de la patrona i que va la gent de l'Ajuntament, ese dia s'ha decidit, com totes les altres picaretes de festes, que les pagara la Comissió de Festes. I ese dia pagava la Comissió de Festes. Jo, que ara ocupe el càrrec de la Comissió de Cultura de Festes, vaig proposar que ese dia també que el pagar la Comissió de Festes i que assistiren al dinar la gent que en festes està treballant, que és la gent de la Comissió de Festes. I les parelles, perquè també és un quart de dir que no fas a una persona o fa l'altra, també treballa. Bé, ara que vaig dir parlar. Per a la gent que no era de la Comissió de Festes i que no eren les festetes que elles mateixes van pagar el dinar, hi havia una picareta. I en aquesta picareta, així he portat les factures, perquè a banda també parla del preu que ens ha costat el dinar, i així vaig a passar, després passaré una còpia de la factura. Ahir m'està dient, n'hi havia una picareta en la que estaven inclosos els músics, la gent que no era de la comissió, la gent de l'equip de la corporació que forma part de l'oposició, i les festeres que no havien pogut assistir al dinar. N'hi havia una picareta, sí o no n'hi havia una picareta? Una taula, però que jo vaig voler gent de vida, vaig voler festeres. Jo vaig voler festeres menjant. Jo vaig voler festeres menjant. Mariners, menjant. I jo les vaig voler. Mira, a mi una persona de la Comissió de Festes de tota la vida, el dia que va ser un dia de festes antes del dijous, em diu, no, mentira, el mateix dijous em diu, vés a dinar. Jo dic, quin dinar? Ai, disculpa, no sabia abans clavar-se. Ai, no sap res. Se'm va anar, ho va consultar i em va dir, ai, em clava la pata, perquè ara sols per la Comissió de Festes. Una persona de tota la vida que sap que aquest dia... Si jo no nega que s'anaren per la Comissió de Festes, jo t'estic dient que... Vostès, esteu pensant-se que no s'han convidat. No s'han convidat a dinar.
però estava la picaeta. Com totes les altres picaetes. Com que no? Estava o no estava? Així la comissió estava com picar 25 menuts, tant prec, 10 euros per menú, 425. Menú de picaeta, 200 euros. Que, a més, aprofite l'ocasió per a dir que aquests 200 euros va ser una aportació que ha fet la Mare de Déu del Remei, les festes de la Mare de Déu del Remei, per a la picaeta. I tot això per a reduir costos. Però persones no caben, Miquel, no siguem així, que no és així. Pues, vull dir... al sopar popular convidat per la comissió de festes, sí o no?
Entonces, ¿quina manera de discriminar es esa? Es que tu nona Trin està a ser ojo. És a dir... No es pot ser tot, estan, no pot anar a mi ser rebotejat. Sempre és, després diu. Moment, i després diu... Allí... Un moment, sí, espera, després diu, vull la grande, la concentració de festes han tingut la cara dura d'anular la picadeta per a tots. A canvi, s'han convidat ells mateixos i a les seues parelles a dinar a la salut del poble, no la salut del poble, això era una cosa que pagava la comissió de festes però no venen del pressupost de l'Ajuntament, és així o no? Qui? Clar, l'Ajuntament dona els diners de subvenció per a que es gaste en festes i que donen subvenció per a les tindes. No, això és tant que vols dir en l'as. Doncs mira, no passa res. Així està, mira, jo el que vull deixar clar és que així no sembla ninguna guerra i pareix que la coalició sigui un front i l'equip de govern sigui un altre front. Vostè s'està queixant que no l'han convidat. No cal visca, que a partir d'avui, igual que va rebre en casa el Mira convidant-lo a tots els actes, a partir d'avui ja m'encarregaria que estigui convidat a tots, s'ha nominat des del primer fins a l'últim acte que faci jo o que faci qualsevol equip de govern. Però per això, per favor, canviem el xip. Va començar l'equip de govern, es va estrenar la primera reunió i va començar el rodillo de la com es diu això? De la majoria absoluta. Del rodillo de la majoria absoluta. Doncs jo el que vull dir és, evitem això. Se ho està passant molt bé, Miquel. El rodillo és eliminat. I per favor, si que si no m'agrada, Miquel també va fer un comentari que des de la trinxera, des de la frontera. No vull estar. I jo tampoc vull estar, però perquè no vull que existís aquesta barra que s'està donant. Mira, el que no hem d'oblidar és que la gent del poble ha donat uns vots. N'hi ha hagut uns vots que han anat a parar a l'equip de govern i ara és a l'oposició. Per favor, fem poble, no destruïm el poble. És a dir, qualsevol proposta, anul·lar l'himne. Es malinforma el personal i n'hi ha més malentesos, però això es dividís al poble. El tema de la cartelleria de l'escola, més de lo mismo. Ese cartell estava en castellà. Des de quan... Per què hem d'aguantar un cartell en castellà? Fent-lo en valencià. L'escut també era un comentari, que si el que és l'àguila adorna l'escut del carros. No és així, no mal informem, per favor, que això és el germe que fa que dividim el poble, per favor, fem poble, construïm poble. No hi ha el poble que es pegava de manca a votar. No, què és? S'ha de votar. I per què proposa? A partir d'avui, qualsevol cosa que es faci a l'equip de govern, ni se comunicarà també. Algú m'ha pensat?